Bé, tenim a 59 de Saguntino, Xavi Pons. Com has vist el partit? Bueno, jo crec que al principi nosaltres hem eixit un poquet acomplixats segurament, anàvem perdent, després hem començat a tocar la piloteta, hem remuntat, però no hem mantingut el ritme que deuríem, i el València és un bon equip i en la primera part pràcticament ho ha deixat sentenciat, anàvem 2-4 perdent. La segona part ho hem intentat, hem tocat, hem arribat, ens ha faltat ficar el 4-3 per ficar-nos dins del partit, però bueno, estic un poquet en un sabor agridós, perquè d'una banda n'hi ha un moment que hem jugat molt bé, però en altres moments que no hem donat tot el que podíem. En qualsevol cas ha sigut un partit molt ben jugat, no n'hi ha hagut ninguna mala entrada, ninguna mala acció, entonces en principi molt bé. El futbol femení deu d'anar a més. Jo crec que sí, jo crec que deu d'anar i anirà més sense dubte, perquè a més les xiquetes, en principi tot el món que no el conec diu que les xiquetes pa que sí, pa que allà, després quan veuen un partidet pues ja diuen, pues això sí que va molt bé. Entonces jo crec que estic segur que això anirà endavant. A mi personalment el teu equip m'ha agradat, ha tocat, has tingut bons desplegaments, el segon gol ha sigut meravellós, però clar, el València també juga, però mira. Sí, això m'estava comentant l'entrenador, que tenien dos internacionals absolutes, una sub-16, dos que se'n van ara també a la selecció valenciana, vull dir, sense dubte és un equip de molt de nivell. Nosaltres hem anat hasta per davant d'ells en el marcador, hem tutejant, en la segona part tu has vist que han arribat una vegada soles, i entonces jo estic molt content en definitiva de que hem estat ahí. La llàstima és que ha sigut a ràfegues, entonces bueno, ens queda un poc més i acabar d'arribar al seu nivell. Vale, pues gràcies. Bueno, moltes gràcies a tu.